Havíem passat una època en què érem una delegació de València i era un moment en què hi havia pocs enginyers a Balears. En el moment en què el nombre d'enginyers va començar a augmentar, es va veure la necessitat de ser independents de València, tenir les nostres pròpies decisions, el nostre propi pressupost i no dependre d'altra gent. Aquest va ser un dels motius més importants. Molts d'obstacles no hi va haver, perquè va haver facilitat per part del Col·legi de València de poder fer la segregació. L'únic que vam haver de fer és la presentació a tots els organismes oficials, anar fent visites a ajuntaments i tal, per donar-nos a conèixer com a independents. I aquest va ser el principal repte. Crec que ho van aconseguir i van continuar la labor que fins ara dura. Hi ha una anècdota que m'agrada explicar, que va ser que quan vam el 78, que van decidir canviar-nos i passar-nos a ser independents el 79, va haver una junta general en la qual s'havia de triar qui eren els òrgans que havien de dirigir el col·legi. En aquell moment hi havia de degà Antoni Sant Martí i es va reunir a la Junta General i normalment la Junta de Govern se tria per una votació entre tots els col·legiats, però aquest no va ser així. Antoni Sant Martí se va posar dret i va dir: tu, interventor, tu, secretari, tu, tal. Em va tocar ser interventor. Aquesta per això és una anècdota que no ha tornat a passar mai més perquè és impossible els estatuts que tenim, però en aquell moment era necessari fer-ho d'aquesta manera. Com a documents que representen el que érem Col·legi de València, aquí tinc el carnet que jo tenia l'any 78, que correspon al número 1097 del Col·legi de València. 78. Van fer l'evolució independent i van crear el Col·legi nou, del qual jo vaig passar al número 146 del Col·legi Independent d'Enginyeria Industrial de Balears. Han passat molts anys, són 45 anys, tot canvia. En principi, els enginyers que hi havia aquí, la majoria feien feina dins l'administració o formaven part d'oficines tècniques, i eren relativament pocs, van començar a ser uns 150, 150 i pico. Clar, ara ja són més de 600 i ha evolucionat en aquest sentit. Ha evolucionat tot, la societat ha evolucionat, per la qual s'han creat unes necessitats noves i l'enginyeria té l'avantatge i la particularitat que se pot adaptar a totes aquestes circumstàncies, s'han sabut adaptar tant en àrees turístiques com en àrees industrials, com en àrees d'empresa, i crec que aquesta adaptació és positiva i ha estat progressiva al llarg d'aquest temps. Lògicament, ser independent, que passa, és molt important. Fa que tu puguis prendre les teves pròpies decisions. Abans, qualsevol cosa que fèiem, havíem de consultar a València, ens ho havien d'autoritzar, tant activitats com pressupostàriament, i això va ser per nosaltres la cita més important, aconseguir ser independents en les nostres pròpies decisions, que això era l'objectiu important. Avui en dia no és com antes. El Col·legi d'Enginyers té una funció molt important abans perquè avisat era obligatori a qualsevol cosa, activitat que s'havia de presentar a l'administració. Això s'ha perdut i el visat obligatori queda molt restringit. Hi ha molt d'enginyer que no fa professió liberal, sinó que se dedica a estar dins d'empreses per el que sigui, per direcció, per administració, per organització. El col·legi en si el que te serveix és te pot donar una ajuda als nous que comencen, una orientació professional, una associació de gent que té un mateix nivell de professional, i això és important, mantenir aquest col·legi perquè la gent pugui estar aglutinada a un lloc concret com és el col·legi, que és molt important.